La Generalitat de Catalunya triplica les subvencions per al manteniment de la xarxa de senders de muntanya. Una de les comarques beneficiades per l'augment de les ajudes serà la nostra, la Garrotxa. Benvinguts a les notícies. 600.000 euros són els que aniran destinats al manteniment de la xarxa de senders, així com una ajuda extraordinària de 2 milions que permetrà dotar els consells comarcals de les comarques de muntanya, entre elles la Garrotxa, d'equip tècnic i maquinària per netejar camins. Mentrestant, es manté la línia de millora de la xarxa de camins amb una dotació de 6 milions i la de neteja de vies municipals amb 350.000 euros. El total de la dotació és de 9 milions d'euros, més del triple que fa un any. La Generalitat de Catalunya vol donar eines a través d'aquestes polítiques de muntanya a que els ajuntaments dels territoris de muntanya i els consells comarcals dels territoris de muntanya tinguin més eines per donar resposta. De proximitat, perquè també són ajudes, com hem dit, a la mobilitat de curta distància, a la mobilitat de curt radi, que també és mobilitat quotidiana, i per tant accés als serveis, mobilitat bàsica, però que també és palanca d'activitat econòmica. De seguida detallem on aniran aquestes ajudes i quins objectius tenen. Abans, avancem altres temes destacats de les últimes hores. Aquest migdia s'ha reunit la Junta de Seguretat Local d'Olot. Sota l'ombra de l'augment dels delictes, no només a la capital de la Garrotxa, sinó arreu del país, avui era dia de fer balanç amb tots els agents responsables de la seguretat ciutadana. La tercera edició del Bas Mountain Festival s'ha consolidat aquest dissabte com la prèvia perfecta per la 42a llatissonada de diumenge. El GEC va valorar de forma molt satisfactòria totes dues jornades. La Unió Esportiva Olot ja s'ha posat en mode play-off per seguir lluitant per l'ascens de categoria. Aquest dilluns, el capità Albert Blázquez ha passat pel programa La Banqueta per valorar la fase regular de l'equip, com es troba amb el nou entrenador i què n'espera de la promoció. Les subvencions de la Generalitat adreçades a la millora de la mobilitat a les comarques de muntanya i l'Aran, que inclouen també la Cerdanya, la Garrotxa i el Ripollès, comptaran enguany amb una dotació de 9 milions d'euros, més del triple dels 2,8 de fa un any. Aquestes van encaminades en quatre eixos, dos dels quals s'incorporen per primera vegada. La Generalitat de Catalunya adreçarà 600.000 euros al manteniment de la xarxa de senders, així com una ajuda extraordinària de 2 milions que permetrà dotar els consells comarcals de les comarques de muntanya, entre elles la Garrotxa, d'equip tècnic i maquinària per netejar camins. Mentrestant, es manté la línia de millora de la xarxa de camins amb una dotació de 6 milions i la de neteja de vies municipals amb 350.000 euros. El secretari de Territori i Mobilitat del Departament de la Vicepresidència i de Polítiques Digitals i Territori, Isidre Gavín, ha destacat el fet que enguany s'hagi triplicat el pressupost en relació a 2021. Aquestes ajudes, en algun sentit, tenen una certa continuïtat. La línia d'ajut de camins, per exemple, o de neteja de neu. Algunes són totalment novedoses, com és, per exemple, la de manteniment de senders o la de maquinària per a manteniment de camins, perquè hi hagi també una base estructural per als consells comarcals del territori perquè puguin actuar, i on veiem clarament que aquesta prioritat es demostra és on el volum del pressupost, on tripliquem el pressupost que teníem per aquest tipus d'ajudes d'altres convocatòries. El director general de muntanya, Jesús Fierro, ha anunciat que durant la pròxima tardor sortirà la nova subvenció destinada al manteniment de senders per finançar actuacions dutes a terme aquest any. A més, ha detallat que s'intentarà invertir més recursos econòmics en pròximes convocatòries. Pel que fa al nou ajut extraordinari en espècies per als camins rurals municipals, aquest tindrà un caràcter puntual, tenint en compte que la inversió feta en maquinària servirà per diversos anys. Calia començar algun dia i, per tant, doncs, ja hem posat en aquest cas la primera pedra. Serà d'aquelles partides doncs, que li volem donar continuïtat i incrementar-les tant com puguem. Aquest any hi fem una primera aportació de 600.000 euros per totes les comarques de muntanya i l'Aran. Sabem que no és suficient, però és un primer pas. I és un primer pas que, a més, aquesta sortirà cap a la tardor, finals d'estiu-tardor, i serà per aquelles actuacions que s'han fet en el decurs d'aquest any.
La voluntat és garantir el bon estat de la xarxa de comunicacions pirinenca i potenciar l'atractiu turístic dels senders com a eines per garantir l'equitat territorial i per a la millora de les condicions de vida dels veïns i d'aquestes comarques, ajudant així a fixar població i evitar el despoblament. I l'Ajuntament d'Olot, per la seva banda, ha finalitzat amb èxit la seva relació contractual amb 5 persones joves en pràctiques a través del programa de garantia juvenil. És només una part del paquet de programes d'ocupació que impulsa el consistori olotí. El passat 20 d'abril arrencava un dels plans ocupacionals impulsats pel consistori des del programa Treballs als Barris a Olot. En aquest sentit, s'incorporen 9 persones en situació d'atur dins del projecte Redescobrim els espais verds del barri, millora d'espais naturals i de lleure. En aquest sentit, s'incorporen 9 persones en situació d'atur dins del projecte Redescobrim els espais verds del barri, millora d'espais naturals i de lleure. S'encarregaran de millorar els parcs i jardins de la ciutat, l'entorn del volcà Montsecopa, al voltant del riu Fluvià, i també treballaran en el manteniment i l'adequació de la xarxa d'itineraris existents a la ciutat, eliminant les espècies invasores de les vessants florals del riu, així com de les zones d'hortes. En total ja s'han incorporat 8 professionals i un supervisor per a jornada parcial fins al pròxim mes d'octubre. El programa suposa una inversió de més de 60.000 euros, gairebé tots finançats pel Servei d'Ocupació de Catalunya. Sabeu que tenim acords amb el Servei d'Ocupació de Catalunya que ens permeten anar incorporant perfils de treballadors que treballen durant uns mesos en diferents programes de la ciutat i això facilita llavors que es puguin inserir en altres empreses de la ciutat. A partir de l'1 de maig es va incorporar un nou tècnic de suport en noves tecnologies de la informació i la comunicació. Treballarà a l'aula de recerca de feina. Durant els pròxims 6 mesos acompanyarà els usuaris i usuàries que visitin l'aula oberta de Dinàmic, aportant-los suport tècnic. En total, tots els projectes inclosos dins del programa de treballs als barris 2021 han suposat una inversió de gairebé 400.000 euros. Fa uns minuts s'acaba de concloure la Junta de Seguretat Local a l'Ajuntament d'Olot. Preocupen les ocupacions i també els delictes menors comesos per persones reincidents. Són les dues principals conclusions extretes d'aquesta Junta. Són més de 160 els habitatges ocupats a la ciutat i més d'una cinquantena els infractors que tenen conductes incíviques. D'altra banda, els qui delinqueixen de manera reincident provoquen una alarma social que preocupa el consistori. Algun, com sabeu, ja ve d'anys anteriors, que és el tema de les ocupacions il·legals d'immobles i l'incivisme doncs, que acaba provocant en molts casos les molèsties veïnals. En aquest moment doncs, tenim identificats a la ciutat d'Olot 164 immobles ocupats, dels quals 54 d'aquests són ocupats per persones que es porten d'una manera incívica envers els seus veïns, envers el barri en general, creant inquietud, alarma social. I una altra preocupació és el de la multireincidència, és a dir, allò que acaba provocant més alarma social doncs són els robatoris en domicilis, els robatoris en cotxes, els robatoris en establiments. Això provoca una gran alarma ciutadana i en aquest sentit doncs, descobrim que de les 89 detencions que es van fer per aquests fets delictius a l'any 2021, gairebé la meitat estaven provocats només per 9 persones diferents, és a dir, 9 persones. I sí que hi ha un punt d'inflexió en aquest cas a principi d'any, entrant a finals de gener, principis de febrer, que 7 d'aquestes 9 persones van ingressar a presó i, per tant, gràcies a la detenció, en aquest cas amb una actuació conjunta de policia municipal i Mossos d'Esquadra, de tota la investigació corresponent que es va fer, i això constates que immediatament després d'aquestes detencions doncs els fets delictius baixen d'una manera molt important en la nostra ciutat. La tercera edició del Bass Mountain Festival es va consolidar dissabte com la prèvia perfecta per la 42a lletissonada de diumenge. El GECA ha valorat de forma molt satisfactòria les dues jornades. El tercer Bass Mountain Festival es va consolidar dissabte com la prèvia perfecta per la lletissonada de diumenge al matí. Un dels debats de la jornada va ser l'ús i abús de la muntanya, que va posar sobre la taula la situació actual de regulacions i sobrepoblació dels espais naturals. Som conscients que estem en un entorn meravellós, que és punt de partida de moltes excursions molt interessants,
i que d'alguna manera, i vist el que darrerament està passant, no, la proliferació, la sobrefreqüentació d'alguns espais, hi hem de posar algun remei, no? Un dels plats forts va arribar amb la conversa que va oferir la Mireia Miró, que va ser campiona de la Copa del Món d'Esquí de Muntanya Catalana. Per tancar la sessió, es va projectar un dels documentals més vistos de la televisió de Catalunya, Balandrau, Infern Glaçat. Nosaltres tenim molt l'idea que ens agrada que la gent ens visiti, que la gent vingui, perquè això també dona vida als restaurants que hi ha, els que hi poden haver, i als hotels que hi ha, no, i que hi poden haver, però al mateix temps necessitem que estigui la muntanya, estigui ben cuidada. Per altra banda, ja diumenge a les 7 del matí, gairebé un miler de persones van fer possible la 42a lletissonada. Estem vorejant les 960-970 inscripcions, tenint en compte que venim de la pandèmia i que avui és 1 de maig, en què també hi ha altres actes i que costa a vegades, doncs, que hi ha moltes coses i la gent té altres opcions, estem molt contents. El temps és bo. Uns 21 quilòmetres amb 1.000 metres de desnivell. Els participants van sortir de l'antiga estació de tren de la Vall d'en Bas i van anar cap a Hostalets, pujant pel camí de la Portellera, arribant a la carretera de Falgàs, a la Casa dels Angles i pujant al Puig de Sabastida. És la segona vegada, ja l'he fet anteriorment i em va agradar molt abans de la Covid. És la segona o tercera vegada que la faig. La vam començar, no, fa 2 anys. L'any passat amb el Covid, que cadascú ho feia pel seu costat. Ens feia molt de gust poder tornar a caminar aquí amb tota la gent i tot, perquè aquests 2 anys sense caminades ja estàvem cansats de fer collserola. Demà dimecres s'estrena una nova temporada del Picalletres, el concurs sobre llengua d'Olot Televisió. Hi participen alumnes de tercer d'ESO de 5 centres de secundària de la Garrotxa que posen a prova el seu domini del català. El guanyador representarà la comarca a la final nacional. Aquest dimecres a les 9 del vespre arrenca amb imatge renovada una nova edició del Picalletres d'Olot Televisió. Els participants d'aquesta temporada, alumnes de tercer d'ESO de 5 centres educatius de la Garrotxa, hauran de demostrar els seus coneixements en llengua catalana. A més de lletrejar paraules en diferents nivells, els concursants hauran de superar jocs lingüístics amb diverses novetats. L'intrus, amb el repte de trobar mots que no encaixen, i la gran paraula, un joc on cal formar la paraula més llarga possible. Els nois i noies del grup A de l'Escola Pia i el Cor de Maria d'Olot jugaran al primer programa que s'emet aquest dimecres. L'endemà dijous es podrà tornar a veure a les 11 del matí a les 11 de la nit i també recuperar-lo en qualsevol moment al servei a la carta d'Olot Televisió. Serà el tret de sortida d'una emocionant eliminatòria, d'on sortirà el 29 de juny un equip guanyador que representarà la Garrotxa a la gran final nacional del concurs. És el moment de fer una pausa. A la tornada als esports parlarem de la gran fita que va aconseguir la Vall d'en Bas dissabte passat. La victòria contra l'Arbúcia es dona molt probablement l'ascens a segona catalana als de Pau Marguí, ho veurem. I a la contraportada anirem fins al barri de Pequín d'Olot. El casal ahir va començar la campanya de donació de sang del Banc de Sang i Teixits. En parlem de seguida. Fins ara. La Unió Esportiva Olot ja s'ha posat en mode play-off per seguir lluitant per l'ascens de categoria. Aquest dilluns, el capità Albert Blázquez ha passat pel programa La Banqueta d'Olot Televisió per valorar la fase regular de l'equip, com es troba amb el nou entrenador i què n'espera del play-off. Creu que és normal que per alguns jugadors hagi costat passar pàgina del capítol carbó, que tots han de ser conscients que són treballadors del club i ara el que toca és anar a mort amb Mànix Mandiola. El capità de la Unió Esportiva Olot, Albert Blázquez, va passar aquest dilluns pel programa La Banqueta d'Olot Televisió per fer balanç de la fase regular de la Lliga i per explicar com afronta l'equip al play-off i en quines condicions hi arriba, després d'haver tingut tan a prop l'objectiu de guanyar el títol i pujar directe. És difícil, jo t'he de reconèixer que és difícil perquè vens tot l'any allà d'estar lluitant per quedar primer, al final a l'última jornada encara tens opcions i no hi quedes.
Blázquez assegura que l'equip està motivat i amb ganes, tot i haver travessat setmanes de moviments al club, amb la polèmica destitució d'Albert Carbó i l'arribada de Manix Mandiola, en la qual alguns jugadors de la plantilla, com Arranz, han expressat públicament no entendre-ho ni estar-hi d'acord. El club ho fa per anar cap a millor, això està clar. Dubto que un club faci canvis per anar cap a pitjor. Nosaltres no ens queda altre que adaptar-nos i anar a mort amb el nou entrenador. I ja està, i també entenc, bueno, que jugadors els afecti més que d'altres per les seves relacions, per el que tinguin extraesportivament. Ho puc entendre. Jo també tenia molt bona relació amb ell fora del camp, però és que és això. Nosaltres som treballadors del club i ens hem d'adaptar en el que mandi el club. Objectivament, l'etapa Manix Mandiola no porta gens de mal recorregut. De moment, suma 3 victòries i un empat en 4 partits i encara no han perdut cap duel amb ell a la banqueta. Les formes són molt diferents, el seu tarannà també, com s'ha vist, és molt diferent i potser aquest tarannà que té ell de no donar tanta importància a coses que potser la gent li dona, doncs allibera una mica el jugador i després a dins del camp no se sap per què, però flueix, marquen gol, en marquem gols, gols que abans ens feien, ara potser no ens els fan, és que, no ho sé, a vegades el canvi és més que res per sacsejar l'arbre, perquè passin coses diferents i no sabrem mai si haguessin sigut els mateixos números o no. Però bueno, el que sí que s'ha vist és que hem fet 10 de 12 i que si seguim amb aquests números, doncs possiblement passem l'eliminatòria i aviam què ens trobem a la següent. Sobre el fet de jugar a Rubí en un camp de gespa artificial més aviat petit i no en les millors condicions, Vázquez va explicar que ben poc hi tenen a fer, tot i que creu que hauria estat més just trobar un emplaçament entre mig de Girona i Barcelona, donat que els 4 equips participants, 2 són gironins i 2 barcelonins. I sobre la seva recuperació de la lesió al tendó d'Aquiles, segueix avançant, tot i que assegura que no pensa arriscar, i tot es preveu que aquesta temporada no se'l veurà més en el terreny de joc. Després del títol i l'ascens de tercera femení del Club Bàsquet Vall d'en Bas, l'equip masculí va fer els deures també dissabte i va guanyar l'Arbúcies. I ara està pendent dels descensos a segona catalana per saber si pujarà, cosa que sembla indicar que sí. Passi el que passi, l'entrenador Pau Marguí està més que satisfet de la feina feta dels seus jugadors. L'ambient dissabte al pavelló de Sant Esteve d'en Bas era espectacular. Si no s'ho creuen, vegin. L'ambient al pavelló de Sant Esteve d'en Bas dissabte era senzillament brutal. Convidava que passessin coses bones per un tercer masculí del Club Bàsquet Vall d'en Bas que necessitava guanyar l'Arbúcies per ser el millor segon de la Lliga i apropar-se a l'ascens. Així va ser. Després d'un duel igualat, els de Pau Marguí es van endur el partit per 62-57 i, com no podia ser d'altra manera, jugadors i afició van embogir. L'objectiu, jo el vaig agafar a l'equip amb l'objectiu d'arribar el més amunt possible jugant el millor bàsquet possible. A partir d'aquí, quan vam començar els partits, sobretot ens entrenen, doncs es veia quina constància que no s'havia donat en molt de temps, poder entrenar 3 dies a la setmana ens va permetre millorar moltíssim, o seguir millorant moltíssim, i veure que amb les victòries que anàvem aconseguint podíem estar a la part alta. A partir d'aquí, doncs, a partir de mitja temporada, vam dir, doncs ara sí, provem-ho. Ja sigui per la via llarga, a partir de cada any com a millors segons, però s'ha complert un objectiu que no era el principal, però sí que ja hi somiàvem. Teòricament, ara l'equip està pendent del que passi amb els equips gironins que juguen no baixada a segona catalana i que estan disputant la fase de permanència. Dels 14 grups que hi ha, un total de 5 equips són gironins. Si en baixen 2, l'en Bas seria equip de segona catalana l'any vinent. Passi el que passi, però, la temporada del masculí de l'en Bas ha superat les expectatives inicials. Agrair sobretot a l'afició que han omplert el pavelló, els dos aficions, tant Arbúcies com la d'aquí. Una temporada rodona pel Vall d'en Bas, i després del títol i l'ascens del tercera femení, ara veu com el masculí conclou també una gran temporada. Al final és fruit de tots, veure nens, nenes, des de pre-mini, mini, fins a sènior, que estan tots en l'equip, que van venir amb bus a l'escala, que vam anar amb bus a veure les noies del Casac, que també se'ls ha de felicitar. Al final ha sigut una temporada brillant dels sèniors, però que això no ens enlluerni i no ens oblidi que a la part de baix s'ha treballat molt bé i moltíssim.
El Banc de Sang i Teixits s'ha marcat com a objectiu arribar a les 400 donacions de sang en aquesta ocasió a la Garrotxa. Aquesta setmana ha començat una nova campanya a Olot i estarà present en diferents barris fins dissabte. El Banc de Sang i Teixits va preparar a principis d'any una setmana completa de donació de sang a Olot per apropar-se als barris i veïns de la ciutat. La campanya va començar aquest dilluns al barri de Pequín i continua aquest dimarts al casal de Bona Vista i dimecres al casal del Pla de Dalt. Nosaltres tenim com a objectiu arribar a les 400 donacions. A la primera setmana de donació que vam fer el mes de febrer vam arribar a les 360, si no recordo malament. Aquesta vegada bueno, ens hem posat una fita una miqueta més alta i som optimistes, segurament, i esperem que la població Olot, doncs, com sempre, ens ajudin. I en aquest sentit hem de dir també que les donacions d'Olot són més de la meitat de totes les donacions de la comarca. Per tant, som molt dependents de les donacions d'Olot. Bueno, avui dia, doncs, amb les malalties que hi ha, accidents i tot una mica, doncs, fa falta molta sang. Bueno, ja fa anys que sóc donant de sang i cada cop que hi ha una convocatòria aquí a Olot, doncs m'hi apunto, sigui de sang, de plasma. La campanya es treballa conjuntament amb les escoles i instituts de la ciutat. En aquest sentit, la donació també es present aquest dimarts a l'escola Pia, dimecres al casal de Sant Roc amb la participació de l'escola del barri, dijous al Cor de Maria i divendres i dissabte a l'escola Malagrida. Una campanya on s'ha destacat la importància de la donació de plasma. Què és el que traiem del plasma? Per què ens interessa tant? Doncs perquè del plasma principalment obtenim immunoglobulines, que són un tipus de proteïnes que ens ajuden a la defensa de l'organisme. Bé, doncs hi ha moltíssims malalts a Catalunya que malauradament aquest sistema de defensa no els hi funciona correctament, llavors necessiten transfusions pràcticament diàries d'aquestes immunoglobulines que les aconseguim de donants. Què passa? Doncs que a Catalunya no som autosuficients, no tenim prou donants de plasma per donar tractament a tots aquests malalts. Això ens obliga a anar a buscar immunoglobulines a altres països, principalment als Estats Units. El temps no acabarà de fer net les immediates hores i encara continuarem parlant d'algun xàfec local i intermitent. No estarà tot el dimarts plovent, tot i que a prop de la transversal tindrem algun ram més intens. Ambient suau. Demà dimecres els ruixats s'aniran a menys i veurem molts més moments de sol. Serà durant la tarda, sobretot, que tornem a tenir mullena, a prop de la Vall d'en Bas o Ridaura, sobretot. Pujarà la temperatura. De seguida ampliem la informació del temps amb Lluís Mi Pérez. Repassem tot seguit, una darrera vegada, quines han estat els titulars de l'edició. Les subvencions de la Generalitat adreçades a la millora de la mobilitat a les comarques de muntanya i l'Aran, que inclouen la Cerdanya, la Garrotxa i el Ripollès, comptaran enguany amb una dotació de 9 milions d'euros, més del triple dels 2,8 de fa un any. Aquest migdia s'ha reunit la Junta de Seguretat Local d'Olot, sota l'ombra de l'augment dels delictes, no només a la capital de la Garrotxa, sinó arreu del país. Avui era dia de fer balanç amb tots els agents responsables de la seguretat ciutadana. La tercera edició del Bas Mountain Festival s'ha consolidat aquest dissabte com la prèvia perfecta per la 42a lletissonada de diumenge. El GEC va valorar de forma molt satisfactòria totes dues jornades. La Unió Esportiva Olot ja s'ha posat en mode play-off per seguir lluitant per l'ascens de categoria. Aquest dilluns, el capità Albert Blázquez ha passat pel programa La Banqueta per valorar la fase regular de l'equip, com es troba amb el nou entrenador i què n'espera de la promoció. Fins aquí les notícies migdia. Més informació al portal web garrotxadigital.cat, a les xarxes socials d'Olot Televisió, les properes edicions de les notícies vespre, avui amb Albert Llinàs. Aquest vespre, a 9:45, la violoncel·lista Eva Cortó és la protagonista del Parlem de tu. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Thank you.
Hola, què tal? Bon dimarts. Temps molt variable, molt canviant, però hi ha hagut ruixats les últimes hores. Fins a 12 litres per metre quadrat hem recollit a Castellfollit de la Roca, 10 litres per metre quadrat a les Planes d'Hostoles o també al Pla de Dalt d'Olot, fins als 8 litres per metre quadrat a Sant Privat d'en Bas o al Mallol, o, per exemple, 6 litres per metre quadrat a la vall de Bianya. Uns ruixats que s'han de tornar a repetir aquesta tarda per bé que molt més locals que els que hi havia ahir. Per tant, un temps que en general serà una mica més tranquil, amb aquestes nuvolades que aniran apareixent en molts moments, però també en moments de clarianes. Ja diem, ruixats, però més locals que els d'ahir i, sobretot, a tocar de la comarca del Ripollès i la d'Osona. Temperatura aquesta tarda molt suau. Pel que fa demà, encara menys ruixats. Alguns núvols sí que tindrem, al matí amb boira, fins i tot a les valls. Demà a la tarda és quan aquests núvols s'acabaran inflant una mica més i especialment a prop de la serralada transversal amb algun xafaguet, però demà seran, ja diem, encara més isolats que els que tindrem aquesta tarda. Quan més cap a la banda baixa del Fluvià o cap a la Serra del Mont, més moments de clarianes. Què escalfaran més que avui? Per tant, faran que pugi la temperatura. 20 graus de màxima esperem, per exemple, a Olot, 21 a Barcelú, 19 graus a les Planes d'Hostoles o també a la Vall de Bianya. I al matí una mica més fresquet que avui, per exemple, 8 graus tindrem a Olot, també a Santa Pau, una temperatura de 9 graus de mínima a Sant Joan les Fonts, per exemple. A la resta de la demarcació també tindrem demà alguns ruixats a la tarda, però més locals que els d'avui. I novament serà cap a l'interior de Girona, especialment a la comarca del Ripollès, també a la comarca d'Osona, a prop del mar, fins i tot molts moments de clarianes. I aquestes clarianes seran majoritàries i seran les dominants en vista el dijous i el divendres, temps que no serà especialment regirat, s'acaben els ruixats en gran mesura i, per tant, amb molts més moments de clarianes podran pujar les temperatures. Els propers dies, les tardes de fet, es faran molt i molt agradables. Per tant, hi haurà un temps perfectament primaveral, com aquests camps de gallarets que es podien copsar ahir des del Pla de Dalt d'Olot per en Manel Serra i també amb aquest temps primaveral, amb estones de tot, fins i tot amb boira a les cotes més baixes que es podia copsar ahir des del Puig Sabastida, des de Cabrera, una imatge que ens envia en Pere Costa. Aquest temps molt variable i molt canviant que encara hem de tenir avui i demà a la tarda. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem